gracias. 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 Model a mi. Ja està, ja està, ja està. Sisplau. Estic en eufòria per ser dilluns, tu. Que bé. Bona nit. Això s'està passant. És un quart de nou i estem en directe a TV3. Bona nit, Jair. Bona nit, Queco. Com estàs? Molt bé, i tu? Esperant la mort. Amb aquest pau. Bones notícies i males notícies per Catalunya. La dolenta. Comencem per la dolenta. La dolenta és que cap pel·lícula catalana ha guanyat cap Òscar. No passa res, no passa res. Tranquils, no passa res. Ho fan cada any. No passa res. Els catalans no només... És una bona, clar. Els catalans no només perdem l'11 de setembre. Els catalans podem perdre qualsevol dia de l'any. Bravo. Sí, és així. Hi ha una bona notícia, però. És que ha plogut! Bravo! M'he marejat. Ja està, ja està, ja està. Tranquils, tranquils. Que som catalans, sisplau. A veure, que ja no toca fins a l'any que ve, eh? Tranquils. Això és com els Oscars. Que també et diré que gràcies a la pluja m'han anul·lat les 7 calçotades que tenia programes aquest cap de setmana. No es podrà fer, ja ho farem més endavant. Sí, sí, sí. I, a més, la pluja sembla que aquest cop sí que ha arribat als pantans. Bé. Ara veureu l'evolució dels embassaments. Val? Què estem mirant? Bé, o sigui, vist així, és depriment, ja ho sé. Sí, perquè... Però si t'hi fixes bé... A on? Hi ha una punteta! És aquesta petita erecció. Ah, som aquí! Ara som aquí! Ara som aquí. Som a la punta. I el Molina, Tomàs, avui està igual que aquesta punteta. I Sau... Perdona, i Sau... Sau? A quina alçada està l'aigua? Ja torna a estar submergida la benzinera de Sau? La benzinera no ho sé, però mira, Sau ha deixat d'estar a l'1%. Sí. Ara prepara't, eh? Digue-m'ho, digue-m'ho, digue-m'ho. Tranquil, eh? Ja estic preparat. Està... Què? Al 2%! Oh! Sí, sí, sí. Hem passat. És el doble, eh? És el doble. És el doble. Hem passat de remullar-nos les ungles dels peus... com fem abans de sortir, tu i jo, que el Jair i jo ens posem allà així. Fem les ungles. I ara ja tenim els turmells en remull. Bé. Que és diferent, és diferent. El temporal ha vingut acompanyat de neu. Ja veuràs la connexió que vam fer al TN amb l'enviat Abraham Orriols. Sí, efectivament, a les 12 del migdia ha començat aquesta avaria elèctrica que ha deixat aquesta estació completament paralitzada. A veure, gent d'informatius, és molt lleig fer-li això a un menor. Pobre Abraham, feia tan fred que se li van fer estalactites a les orelles. Mira! Són els auriculars, són els AirPods, aquests. Ah, bueno. Però ara mateix Abraham Orriols i Lamine Yamal són els únics nens que fan feliç a Catalunya. Això és veritat. Molt bé. Ja està. I ara toca parlar de l'amnistia. Aquest cap de setmana s'han celebrat manifestacions en contra de la llei. Partit Popular, Ciutadans i Vox confiaven omplir la plaça com en ocasions anteriors, però finalment només uns pocs centenars de persones hi han anat. Aquesta concentració arriba l'endemà d'una altra de similar a Madrid, que va reunir 15.000 persones, també moltes menys que en ocasions anteriors. Home! És ella! Home! És aquella dona que bramava! Que, per cert, aquesta dona, que és molt de dretes, però la mandíbula li marxa a l'esquerra, eh? Sí, realment. Sí, sí, he vist mandíbules menys desencaixades que aquestes, eh? En aquesta manifestació hi va haver molts crits i bones rimes, bones rimes. Com, per exemple, Partido Socialista, Putero y Golpista. Bona rima. España no se vende, España se defiende. Val. Puigdemont a prisión, bé. Rima consonant. Molt bé. Després, Puigdemont és espanyol. Rima sonant. Sí. I, finalment, Pedro Sánchez, hijo de puta. Carai. Aquí ja van passar el vers lliure. Aquí ja és igual, perquè el missatge s'entén, encara que no arribi. Encara que no. És que quan estàs enfadat és difícil posar-te poètic. Tampoc és bo escriure pancartes enfadat, perquè després passa això.
PS, facha, corrupto. Ui. Traidor. Oi, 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 oi. Li diuen... Primer, facha Sánchez, que això és bo per ells, no? En principi. Això no és un insult per ells, no? No? Després li diuen corrupto, amb C, de corrupció. Clar. Corrupció. I acaba amb traïdor. Al final es torna rus, eh? Ets tant de dretes que et tornes un dolent de James Bond, eh? Totalment, traïdor. Totalment. Ja veig la pel·lícula. Sánchez contra el doctor corrupto. Eh? És vostè un traïdor, perro Sánchez. Prepare-se para morir. I un dia més, hem de parlar del cas Coldo. Avui l'han entrevistat el sempre rigorós i imparcial OK Diario, el New York Times dels cunyats. Coldo ha insistit en la seva innocència. No he hecho absolutamente nada. Yo en mi vida habré cometido muchísimos errores, los cuales me arrepiento. O haber perjudicado, creo que sin querer, en alguna ocasión. Pero no he hecho absolutamente nada malo. Que yo tenga conocimiento. Ostres, ah, ostres. Que yo tenga conocimiento. Ojo. A lo mejor tengo un gemelo malvado, que se llama Caldo. Perdona, no dona molta seguretat que digui que jo tinga conocimiento. Jo no he matat a ningú, que recordi ara mateix. Bueno, no ho sé. L'amic Coldo també ha dit que ell mai es va enriquir amb la venda de mascaretes, però, segons la Guàrdia Civil, es va comprar 8 cases amb els diners de les mascaretes. Clar, no eren per enriquir-se, les va fer servir per acollir immigrants. Segurament era per això, segurament, perquè per casa no hi passava mai. Pensa que estava tot el dia al prostíbul. Què dius? Fent de porter. Ah. Fent de porter. Gràcies. Això és el que està passant. Fins ara, si la mesa pública l'està passant, et podia tocar el Marc Giró. Ara et pot tocar en Marc i també un premi. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. No aplaudiu tants que avui fa 20 anys de l'11M i segons ja, 20, una enquesta... 20, 20, 20. Joder, que ràpid va tot, tu. Molt. Res. Doncs segons una enquesta del diari Oponés, els més joves no saben què van ser aquells atemptats. Me suena más el 11S. Ja, ja. ¿Me das más mango loco? No, no l'11S de 1714, el de Nova York, eh? Sí, sí. O sigui que... És la mateixa gent que si els hi preguntes... Què va escriure Quevedo? Et diuen... Quédate! Sí, doncs és normal. És normal. Però, ja sabeu que aquest és un programa didàctic, ens agrada ajudar, i per tots aquests joves explicarem les mentides de l'11M a la pantalla. A veure. El títol no porta engany. No. La manipulació... Ho he posat tot en majúscules, que així, si heu de llegir, no tindreu tant problema. L'11 de març del 2004 va tenir lloc a Madrid el pitjor atemptat terrorista de la història d'Espanya i també la manipulació informativa més aberrant orquestrada pel govern de José María Aznar, president espanyol i guanyador de 22 Grand Slams. No, Jair, és Rafa Nadal. Això és la teva opinió. Aznar s'havia alineat amb George Bush i Tony Blair per donar suport a la invasió d'Iraq, com també recordareu. Aquí els veiem ordenats per alçada i per Pantone de blau a la corbata. Molt bé, molt bé. Ho vau tenir. L'atemptat va ser la venjança d'Al-Qaeda a aquest suport. Però Aznar va voler amagar-ho per no perjudicar el PP a les eleccions generals que se celebraven 3 dies després. Penseu que el seu candidat era Mariano Rajoy. Mariano Rajoy, fucker. Ja prou... Mirada penetrant. Ja prou difícil ho tenia, perquè Rajoy no seria el llapis més afilat de l'estoig, com per atribuir la matança al seu partit. Així que Aznar va optar per fotre-li la culpa al guatre. Això deia el ministre d'Interior, Ángel Acebes, quan va comparèixer unes hores després dels fets. ¿Hay alguna posibilidad de que el atentado puede ser el trabajo de un grupo como Al-Qaeda? ¿Ustedes han... En estos momentos las fuerzas y cuerpos de seguridad y el Ministerio del Interior no tienen ninguna duda que el responsable de este atentado es la banda terrorista ETA. Ja heu sentit en Bruno Oro. Des del primer moment es va culpar ETA. I això que la policia... Això es va fer famós, allò... Ai, de línia... On és aquest senyor ara? No pregunteu, En fi, la policia ja havia trobat una furgoneta amb explosius i una cinta amb versos del Corà i fins on jo sé, Mahoma no era de Bilbao.
sentir això? Et pensaves que faria un fotomuntatge de Mahoma amb una xapela, eh? Pensa que estic... I no, eh? Em penses no, que estic xalat o què? No, no, tu. Jo vull arribar viu a veure el proper capítol d'Eufòria. Clar, clar. El govern espanyol va optar per mentir. El mateix Aznar va trucar personalment als diaris perquè diguessin que havia sigut ETA. Va trucar a El País, a l'ABC i, de passada, a la Superpop. Presidente i pibonazo. Chulazo. I incluía el test. ¿Qué terra eres, según tu horóscopo? Com que totes les pistes apuntaven a Al-Qaeda, Aznar va ordenar al CNI trobar qualsevol cosa que relacionés ETA amb Al-Qaeda i que, si no feien, els fotria fora. Qualsevol merda li valia. Sí, sí, qualsevol sí. Merda. Sí, sí. Jo vi a Otegi un dia comiéndose un kebab. Culpable. Culpable. Etarra. Ja està. Ha sido ETA. I malgrat que dos dies després no podia estar més clar que havia sigut Al-Qaeda, entre altres coses, perquè ho va reivindicar en un vídeo, que hem sigut nosaltres, respeto pels drets d'autor, doncs tot i això, Acebe seguia insistint a ETA i Rajoy. Deia, tengo la convicción moral de que fue ETA. La veritat me la sua. L'important és el que jo que cregui. Com també té la convicció moral que M. Rajoy és una altra persona. Sí, sí, jo, per exemple, jo tinc la convicció moral sí? que m'assemblo molt a George Clooney. Doncs... Doncs sí, Queco, si tu ho creus, endavant. Clar. Endavant. Endavant clar. Amb tot. És la... Endavant amb la il·lusió. Clar. Tu tens la il·lusió que sigui ETA. Doncs endavant. Vinga, il·lusió per organitzar. Tot i les mentides del govern, es van fer convocatòries per anar a protestar en massa davant la seu del PP. Per SMS. Per SMS! Per SMS, eh? Per SMS. Que valia, val diners un SMS. S'havia de pagar, eh? Sí, sí. Però i no és com ara, que tenies tota la gent en un grup. Sí. Enviar tothom. No, enviar... No. Ui, era un per un. Un per un. Allò era gent compromesa, que allò va deixar de jugar a la serpiente per fer activisme. El que va passar després ja és història. La participació a aquelles eleccions va augmentar fins al 75% i el PP va perdre 35 escons i les eleccions. Va guanyar José Luis Rodríguez Zapatero, que per fi va portar a Espanya el progrés, l'aigua corrent i el foc. Per sort, Aznar va demanar disculpes per aquestes mentides. No, home, no! Que avui, a dia d'avui, encara ha dit que mai no va tenir cap document que descartés l'autoria d'ETA. Potser és veritat, però si em pregunteu a mi, jo tinc la convicció moral que aquest tio és un grandíssim fill... Gràcies, Jair Barnes! Xocolates Torres t'ofereix aquest espai. S'ha aparegut de cop i la gent ha fet... Oh! Estava aquí, però estava amagada sota la jaqueta d'en Jair i ha sortit. Ta-tan! Molt bé. Bona nit, benvinguts, benvingudes. Ja ho sabeu que ara toca jugar a la roda dels prejudicis. Sí, sí, sí. Ho corregirem tot avui. Venim amb moltes ganes avui, eh? Amb moltes ganes, eh? De, molt bé. De fer com la setmana passada. Què va passar? Jo que vam fer el ple 15, Ho va fer superbé, el sense ple tu. Eh? Per tant, ja veus on està l'error. Ets tu, sóc jo, Jair, l'error. No me n'he amagat mai. Sí, perquè ho ha encertat tot la Natza. Sí. Benvinguts al concurs on l'únic perdedor és el prestigi d'en Queco i d'en Jair. Així que endavant, que passin els prejutjats! Gabri, Àngel, Albert... A veure, pareu-me atenció. Aviam. Benvinguts. Primer de tot, recordem que per venir a fer de sospitós sospitós, què han de fer? Escanejar el codi QR. Aquest QR que hi ha aquí, Guita. Aquí. I ho hem fet bé tots tres, eh? Molt bé. Avui hem vingut al plató de l'Està Passant, gent que els guionistes han batejat com persones que condueixen un vehicle que fa Nino, Nino! Ah, és que el nivell és tremendo. El nivell, això vol dir que els guionistes tenen uns 5 anyets de mitjans, d'acord? Sí. Avui, pareu atenció, perquè tenim... Sí. On ho tinc, això? Aquí, Guita. Tenim un bomber-bombera. Oh! Val? Però si aquest cotxe és de la Patrulla Canina. Correcte. Un escombriaire. Molt bé. Molt bé. I un conductor-conductora d'ambulància. Oh!
maco, eh? Guita, guita. Escolta, que és de Barcelona, eh? I fa el mateix soroll que fa... Però el blau, quin contenidor és el blau? Paper, no? Ah, clar, paper. No, el paper, però va, és igual. És igual, en fi. Però el paper no el queda. Teniu, això ho deixo aquí, eh? Hi ha un escombriaire, un bomber o una bombera. Bueno, tots són xofers. Una bombera, vinga, a veure. Una ambulanciera. Què preferiu, donar l'objecte o donar els cartells? L'objecte, molt bé, fantàstic. Vale, l'objecte. Vinga, aquest us l'aguanto jo, d'acord? A veure. Ja sabeu la dinàmica, us recordo com funciona. Teniu uns sobres amb preguntes, podeu triar professional, personal o prova. Si jo us veig extremadament perduts, com soleu anar, us podré llegir una pista. I recordeu que hi ha pistes d'acció. Acció. Aplaudiu-me. Acció. Molt bé, per tant, us recomano que en algun moment trieu acció. Va. Ja t'ho farem directament, ara, perquè anem perdudíssims. Teniu clar? Jo és que em distreu, això, perquè estic jugant molt. La iconografia la tens clara, eh? Sí, ja està. Aquest té... Nino, nino... A veure... És Rocky. Mira, mira. Molt bé, ara sou dos nens tots jugant. Sí, el dia de Reis, mira. Que divertit. Va, què? Què trieu? Us ho prendré? Al final us ho prendré, eh? Això no para, no para. Professional. Ah, no para? A veure. Passa. Fa molta fressa. On ja pararà? Va, ja passarà. Al final para. Si no. A veure. Professional. Professional, personal. Comencem per professional. I prova. Heu de triar primer la persona i després el tipus de prova. Ai, el tipus de pregunta, d'acord? La Gabri. La Gabri. La Gabri què? La Gabri. Què creus que és? No, que li fem una pregunta. Li fem una pregunta. Professional, personal o prova? Prova, prova! Prova! No, no, ja. Ah, no, professional, professional. Professional. Jo aquí, eh? Al final tria ella. Sense exacte. Però ara som dos minuts. Has trigat dos anys a descobrir que al final trio jo. A veure. Vinga. Molt bé, Gabri. Aviam. Quantes vides has salvat? Ostres. 3, 4. 3, 4. Tia, ets heroïna, eh? 3, 4. A veure, creieu que si hagués salvat realment 3, 4 vides, tindria un número imprecís al seu cap. Uf. Bueno, això... No vull posar... Això... No vull posar dubte al vostre cap, però sí. Però... Pot ser o porta l'ambulància o cotxe de bombers. O res. O res. O res. Simplement a la vida els ha salvat. Cotxe d'escombriaires i no ha aixafat a 4 borratxos. També pot ser. Correcte. Els hi ha salvat la vida, home. O uns gatets. Ai, estem a punt de morir! Vides de gats! Gent a dintre el contenidor i... Surti! Surt d'aquí, homeless! Va, va. Val, vinga. Bueno, jo em dono una pista, sí, vale. Sí? Perfecte. Us orienta més o menys? Sí. Val. L'Àngel? L'Àngel. Què li voleu preguntar? Professional, personal, prova? Fem-li una personal? Personal. Personal. Vinc, què et sembla, Eli? Una personal? Em sembla... Em sembla correcte. Va. Molt bé. Fas exercici o practiques algun esport, Àngel? Quin? Si la resposta és cicle. Ciclisme. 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 Ets d'aquells dels diumenges que quedes per fer ciclisme quan en realitat vols dir esmorzar. Fotre's les seques amb botifarres. Això és el que fa l'Àngel, home. A veure, pots fer una cara de... Com feia Indurain, de... Apreta los dientes. Vale. Ui, no, és elèctrica, fill meu, si fas això. Està bé, està bé. Vinga, l'Albert. Però el que porta la samarreta de bici és l'Albert. Quina confusió! Sí, sí, però... A veure, l'Albert. Quina pregunta li podríem fer? Personal, professional o prova? Ara pots triar prova. Prova, prova. Prova, molt bé. Va, prova, prova. Perfecte, prova, prova, prova. Prova, prova, prova. Albert, prova, veig que hem triat prova, prova, prova. Podries fer una reanimació cardiopulmonar amb... aquest nino que estem a punt d'entrar pel plató i que requereix un aplaudiment fortíssim. Avui ens estem passant de pressupost, eh? Vinga, que estem tancant el trimestre i hem de gastar quartos a la tele pública. Endavant! Ha perdut les cames, ràpid! A veure... La pregunta és, el pots fer? No. La pregunta és fes-lo. Sí, que el faci. No facis trampes. D'acord, d'acord. És un ordre. Estic manant molt, eh? Endavant, Albert. Albert, quan puguis, quan vulguis, RCP. Vinga, va. Endavant. Posa bé les mans, eh? Força per rebentar costelles, eh? No. Nano, que ha de respirar, no? A 30, 30. A 30. Ui, sap el número! Ui.
No vull dir res, però a mi la Creu Roja em va ensenyar que era 1, 2, 3, 4, 5, bufar. 1, 2, 3, 4, 5, bufar. Sí? Senta ja és mort. No, però ella és professional. Aviam, jo crec que li he vist ja cara de... Bufa. És que no puc obrir... Què has d'obrir? Amb llengua no, fill meu. No cal. Jo segueixo amb el campió. Ja està bé, ja està bé. Jo ja m'ho crec, eh? Sí, sí, ja està bé. Té rotllo l'Albert fent això, eh? Sí, sí, ja està bé. A veure, quina és la posició de seguretat? De... No sé, seguretat. Ara he dubtat una mica més. Per si el deixés anar... Vull dir, la posició lateral de seguretat. Què, això? Bueno, sense cames i braços és difícil. Va, així. Perfecte. Com parla? És que ja no té res a fer. No hi ha res a fer. L'ha desahuciat completament, eh? Parla des del privilegi de tenir membres. És que, clar, a veure. Albert, carinyo, només et faltava fer el diagnòstic de... Com és el senyor? Moñeco. Jo vaig a fer la primera prejutjada. Vinga, anem a col·locar la primera prejutjada. Jo crec, Jerry. Falta un camionet, on és? No, no, l'he donat perquè es distregui. No, però anem a col·locar la primera col·locació. Ara li agafaré. Va, la primera col·locació. Jo crec que l'Albert... Sí. Pot donar pinta a bombero que t'hi cagues. Per si acaba de rescatar un senyor. Però els bombers han de saber fer això. Els bombers han de saber fer tot. Entre que fot dos metres, la racadeta... Sí. Que és guapo. Sí. És guapo. Ja fa pinta de tot. Fa pinta de bomber. Merci, diu. I és agraït el nano. Vinga. Dóna-li el cotxet. Candullat, eh? Aquí. Aquí. Així no dura mitja hora, eh? Ha tocat la sirena. Mira, és ell. Va. Seguim. Què més? Quines eren les pistes que tenia? Jo crec que aquesta la teniu clar. Si ja no me'n recordo. Un moment. Per favor, no perdeu els nervis. Podeu seguir preguntant professional, personal o prova als altres dos, si ell ho teniu clar. Clar. Vinga, aguanta això, rei. A qui voleu preguntar o fer prova o el que estigui? Va, l'última pista, em diuen. L'última pista? Doncs diuen que sí. Fem una prova. Una prova, vinga. Una prova. Molt bé, aquí. Anem bé fent una prova? Sí, aneu bé. Anem bé, doncs fem una prova a la Gabri. Jo el que volia és que entrés el Moñeco. Ja entrarà, ja. A la Gabri, eh? Sí. Vinga. Molt bé, Gabri, fes el soroll, sisplau, de la sirena del teu vehicle. Que et pugui sentir tota la classe. Tut-tut-tut. Això pot ser comunicant, eh? Estàs trucant a la iaia i comunica. Em sembla que se'n va cap allà, eh? O sigui, com un cotxe d'escombraries faci tut-tut-tut. Sí. És que tenim un problema grossíssim. No, el d'escombraries és que fa... Tit, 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 tit. Fa així. Vale. Perfecte, doncs tenim la Gabri ambulanciera, l'Àngel escombriaire i l'Albert bomber. Voleu fer alguna última pregunta a l'Àngel, ràpidament? És que no sé si tenim gaire temps, eh? No, vinga, som-hi. Va, som-hi. A veure, comencem pel que teniu clar, l'Albert. Sí, claríssim. Albert, sense mentir, a la tele pública de Catalunya, la del nostre país. Quina és la pregunta? Ets bomber? Sí. Bravo! De les persones amb més pinta de bomber que he vist a la teva vida. Absolutament. Totalment. Tot el que veus pel carrer dius, ei, bomber, adéu. Quan han d'entrar per aquí, no sé de què va el concurs, però aquest és bomber. Sí. Vinga. Àngel, ets escombriaire. Sí. Per tant, Gabri, ets ambulanciera. Correcte. Real 15. Us he d'agrair molt als sospitosos que us hagueu prestat, que hagueu deixat els vostres vehicles nino-nino o salvar vides. Guionistes també salven vides. Gràcies per venir. Moltes gràcies. Un aplaudiment als sospitosos i enhorabona. Perquè després diguin que jutjar la gent pel seu aspecte està malament. Clar que sí, ho heu fet molt bé. Bravo! Doncs queden 20 minuts per les 9 i connectem amb els serveis informatius 21 minuts. Ara ja no, 20. Amb els serveis informatius per saber què es cou al Telenotícies. Bona nit, Toni.
Bona nit. Aquest cap de setmana ha plogut, però les reserves d'aigua dels embassaments de les conques internes diguem-ne que ja freguen el 15%, això, com dèiem, és gràcies a les pluges del cap de setmana, però és un creixement que dona un petit respir als pantans, però encara és insuficient per superar la sequera. A partir de les 9 explicarem amb detall quines són les conques internes que s'han vist més afectades en positiu per les pluges del cap de setmana. I a Esplugues de Llobregat hi ha hagut un accident d'autobús amb 14 ferits. Un d'aquests ferits està en estat crític. El vehicle ha caigut pel forat d'un edifici en construcció després que el conductor es trobés malament. I encara a Mallorca hi ha hagut un autocar de l'Imserso que també s'ha precipitat per un terraplè i ha provocat una vintena de ferits, 7 d'ells greus. Per tant, explicarem què és el que ha passat avui amb els autocars. Molt bé, esperem que s'acabi bé. Que millorin tots i que estiguin bé. Que es recuperin per poder explicar bona història als de l'Imserso. Per favor, si es recuperen els deixarem fer una dutxa de més de 3 minuts. Serà el premi. Els de l'aigua n'hem parlat, eh? Si vols anar al gra en el Telenotícies, nosaltres ja n'hem parlat. Vaig directament, 11M... Sí, exacte. Gràcies, Toni, ens veiem a les 9. Nosaltres tornem de seguida amb en Marc Giró. Si aquí donem la benvinguda a en Marc Giró! Giró! M'ha canviat la tauleta! Tens tauleta nova? Tens faristol nou? Per favor, tinc faristol nou. Què fas? És genial. A veure, què vaig a fer? Vaig a fer aprovat o cancel·lat? Sí, és la mateixa secció de cada setmana. És la mateixa secció de cada setmana. No ens la traiem de sobre. No. A veure. Escolta'm una cosa. Avui de què vas? Hola! Hola! Us recordeu de les Olimpiades que passàvem quan érem tots feliços i hi havia el Covid? Sí. Barcelona era genial i tot era genial. El Covid no, eh? Ah, el Covid no, eh? El Covid. Hola! Hola! Els dèiem a la cosa internacional, a la gent internacional, els de fora. Sí, sí. I ens pensaven que ens vèiem. Nosaltres estàvem aquí a Barcelona fent de voluntàries olímpiques. Hola, hola, com unes panolis. I ens pensava que ens veien allà a Turquia, i ens veien a Roma, i ens veien a tot arreu, de la Xina. Hola! No ens veia ningú. Aprovada o cancel·lada? De què va això avui? Les Olimpíades? A veure, mira. Primera cosa, donar un Òscar despullat, vostè això ho ha de... Aprovat o cancel·lat? Això ha passat aquesta nit. Sí. Això per ara aquesta nit. Bé, anem a posar una mica d'antecedents a les persones, espectadores. Hi ha un tal John Cena. John Cena. John Cena. Joan Sopar. Que, mira, que tenen els catalans i els fan gràcies a les coses que són al·lucinants. Bé, que entregava l'Òscar al millor vestuari. Llavors, suposo que en un brainstorming s'han fet, que és aquesta reunió de guionistes, van fer la idea que surti despullat per demostrar la importància del vestuari, bla, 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 bla. També és una idea que realment aquí ara els Gaudí o els Goya, ara quin actor podria fer que... Això és impossible, perquè... Difícil ara, això, eh? No hi ha ningú... O sigui, Miguel Ángel Silvestre, és que jo no sé qui podria... El Joel. No català. El Joel. Quin Joel? El Joel Joan. Bueno, el que passa que el Joel Joan, a veure, el Joel Joan no es posa el cartell. O sigui, seria... És que no m'imagino. No, això demostra que la indústria de Hollywood està molt per davant nostre en aquesta cosa. Bueno, llavors, la qüestió està en que això resulta que... Jo t'anava a dir una cosa, la pregunta és despullada sí, despullades no. Jo crec que me l'han posat els guionistes, però jo els guionistes no els voldria contradir, però crec que la pregunta no és aquesta. No és aprovat despullada sí, despullada no, cancel·lada sí, despullada sí. A veure, estaria bé arribar al final, eh, Marc? La pregunta real que jo crec que aquest, el tema no és si aquest senyor va amb pilotes o va amb pilotes, és igual si la gent va amb pilotes o va amb pilotes, sincerament t'ho dic. La pregunta és... És anabolitzants sí, anabolitzants no. Ara, bueno. Anabolitzants sí, sempre. Però no he acabat. No he acabat. Perquè hi ha una altra cosa que jo vull dir també. La pregunta no és cancel·lada despullada o cancel·lada aprovada. Anabolitzada ja l'hem aprovat. Però la pregunta que era més afinada hauria de ser... Depilació integral! Aprovada o cancel·lada? Aquí no podem opinar, el Geri, jo. Et vaig a dir una cosa.
Això què és? Un pollastre a l'ast a punt de fer-se? O què és aquest home? Nosaltres estem en contra de l'epilació, però inclús de la femenina. Jo, si fos dona, aniria... O sigui, passo de la depilació total. Stop depilation, ties! És horrible. I amb els homes? Stop depilation! Jo... Tinc experiència... Ojo, ojo, Marc. Una vegada, No són ni les 9. I no, hi ha gent que està sopant, eh? Vaig voler llepar un senyor que s'havia depilat. Espera, que... Em vaig esgarrinxar, tot! Perquè aparentment, si vas depilar... Sembla que sí, però el palet va sortint. Sí, sí. I allò és una llima. Aquest senyor sembla molt sol. Jo el llaparia, aquest senyor. Aquest senyor te'l llaparies. Però és que no, perquè no te'n pots enfiar. Dius, vinga, vaig allà per aquesta zona. Tota la llengua... Aprovat o cancel·lat? La depilació integral, cancel·lada! Vinga, va. Però no, és que no, vull aprofundir en aquest tema, perquè és, a més, és que el tio aquest, a tu et depiles... Sí. I l'has de llepar els 3 minuts després de depilar-se, perquè el quart minut ja hi ha el pelillo. Marc. El pelillo traicionero. Marc, et queden 4 minuts. Mira, a veure una cosa. O sigui, te n'has carregat 10 fent la depilació. Hola! Hola! A veure... Va, segon tema. Gossos. Gossos aprovats... Ai, no. Gossos als Oscars aprovats o gossos als Oscars cancel·lats. Un border collie que es diu Messi, com a la futbolista... Sí, sí, ja ho hem entès. Jo tinc un gos que es diu... Com Cristiano Romario. No, Leo. Ah? Com a futbolista, també. Com a futbolista. Ah, perquè de petit era petitet, i van dir, mira, com el Leo. Jo, quan m'ho van explicar, vaig passar una vergonya total. ¿En serio que li habéis puesto Messi, ay, Leo, a este perro, porque era pequeño con el Messi? ¡Qué vergüenza! Vaig estar a punt de no provar-lo, perquè tenia vergonya. Bueno, llavors, la qüestió és que... El border collie aquest ha anat als Oscars, va estar de protagonista, si no l'heu vist, jo la recomano moltíssim, la pel·lícula es diu Anatomia d'una caïda. Sí. Al final se li esclafa el cap a un senyor, Anatomia d'una caïda, sí. I tu penses... Molt bé que s'hagi esclafat el cap. Que bé pels que no l'hem vist. Vale, ho dic perquè tens dubtes, dius, molt bé que s'hagi mort aquest, molt bé. No saps les circumstàncies, t'és igual. Sí. Llavors, el cas és que no entrarem, perquè a més el gos hi va anar amb corbatí, amb llacet, amb pajarita, que dèiem abans, de la normalització lingüística. No posarem ara que si pajarita sí, pajarita no, als animals. Corbatí. Això és igual. No, perquè no hi ha temps. Tampoc. Jo la pregunta, gossos, per descomptat que sí, jo a tot arreu hauríem de poder entrar. Jo el meu problema és aquí a la TV3, o com collons es digui això ara, 3.cat, la cat, col, 3cat, per a cat, cot, cat, cot, 3cat. 3cat. Per què no poden entrar els meus dos gossos i fer aquesta secció ells? Jo no ho puc entendre, no tinc cap permís. Per què? Jo estaria a casa ben repentingat. Per què el gos la pinya de l'Òscar Dalmau pot estar aplicant xistes i cuentos que a més ha fet de comissari a la gossa d'una posició de la Núria Feliu i l'Òscar Dalmau posant el cazo al gos matxacar allà tota l'estona va de bòlit aquell gos. Per què el gos de l'Òscar Dalmau pot entrar a la TV3, al punt3.cat no del sabem, cap? Marc, no i els meus no. Bueno, això és una cosa que és increïble, això. No t'ho pots creure. Això és una cosa... Cancel·lades! Un minut, Marc. També és veritat que els meus gossos no saben explicar contes. Jo el poso i dic, explica un conte, Toby! Explica Terry! Explica amb els 3.3! Espai una mica, explica els 3.3 com la filla! Morirem pobres perquè no saps fer un canuto i fa... Marc Giró, tens un minut per fer... En un minut! Retocar les fotos, aprovat o cancel·lat. Menys. Kate Middleton ha publicat una foto per desmentir els rumors sobre la seva salut i hi ha hagut aquest lío patatero. Sí. Perquè era el dia de la mare. L'ha retocat la foto. Això ho hem fet nosaltres, eh? No és que... No és, no és que el Coronel Santa. Resulta que han dit les grans agències no anem a distribuir Don't Distract This Picture perquè no sé què collons passava, que hi havia les manetes dels nens, doncs estaven sí. Retocades. Ell ha dit, és veritat, l'he retocada perquè sóc aficionada a la fotografia i tal. I sóc sa mare. I sóc sa mare i retoco el que a mi em dóna la gana. Pot retocar o no? Es pot retocar la foto sí o no? Nosaltres no podem parlar d'això, perquè nosaltres som una monarquia, recordem la foto nostra de que, de, no ho sé, aprovada. Va! Home. Home. No podem, aquí a Espanya, Catalunya, el que sigui això, no podem parlar. Recordem aquesta foto, que la va fer la reina Sofia, eh? Com que era una celebració, era un Christmas. Marc, no tenim més temps. Que va començar a enganxar nens, que no eren els nens de ningú. Digues, esto què és? És un retoque o què?
Nosaltres tornem demà a la mateixa hora, un quart de nou, aquí a TV3. Fins demà, bona nit!